Hola, hola! Continuem amb les successions, però en aquest cas ens centrarem en les progressions aritmètiques. I què són les progressions aritmètiques? Doncs anem a veure-ho. Aquí tenim dues successions, aquesta i aquesta, i hem de veure quina és la diferència entre un número i l'altre. Per exemple, de l'1 al 3, què hem fet? Hem sumat més 2, no? Vaig a posar un altre color. Més 2, del 3 al 5, més 2, del 5 al 7, més 2, del 7 al 9, més 2. Sempre hi ha una diferència de 2 unitats. En canvi, en aquesta d'aquí, de l'1 al 2, què hem fet? Podríem dir que hem sumat 1, i aquí hem sumat 2, i aquí hem sumat 4, per tant, no val això. És a dir, no puc sumar cada vegada el que jo vulgui. Per tant, realment aquí no estem sumant. Què estem fent? Multiplicant per 2, per 2, per 2, per 2, no? 1 per 2, 2, 2 per 2, 4, 4 per 2, 8, 8 per 2, 16. Llavors, aquesta no és una progressió aritmètica. La progressió aritmètica és que d'un número a l'altre sumem o restem. Hi ha una diferència que pot ser positiva o negativa, és a dir, sumem o restem. I això és la principal diferència d'una progressió aritmètica a unes altres que veurem, que són les geomètriques. La diferència. Llavors, pot ser increixendo, anar creixent, sumant, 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 o restant, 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 restant. Llavors, com li anomenarem aquesta diferència? Aquesta diferència li anomenarem D. En aquest cas, la D és 2 o més 2. Això és superimportant. I què passa? Que podem calcular qualsevol nombre amb el nombre anterior. Això vol dir que qualsevol nombre en la posició, per exemple, aquesta és la posició 1, aquesta és la posició 2, 3, 4, 5, ara vull la 6, és a dir, vull A sub 6. I què necessito? Aquí em diu A sub n menys 1, vol dir la posició anterior, no? Si la n és 6, 6 menys 1, 5. La posició anterior, que és aquesta, la posició 5, llavors necessito el 9 més la diferència, que és 2. Per tant, la A6 em donarà 9 més 2, que és 11. I així puc tenir qualsevol terme. Però sempre necessito saber què? El terme anterior, n menys 1. Per tant, a vegades això no és possible, no anirem calculant un a un tots els termes. Què fem quan volem saber qualsevol terme, però sense saber tots? Utilitzem el terme general, que ja ho havíem dit. Anem a veure aquesta successió del 10 al 9, què fem? Restem 1, menys 1, d'aquí, restem menys 1, d'aquí, restem menys 1. Llavors, la diferència és menys 1. Això ho tenim clar. I ara hem d'aplicar aquesta fórmula, que és del terme general, que qualsevol terme és igual a què? Al primer, que en aquest cas, quin és el primer terme d'aquesta successió? El 10, perquè comença pel 10. El 10 més la diferència per les vegades que anem cap allà. És a dir, imagineu-vos que nosaltres aquí tenim, vaig a posar amb un altre color, això és la 1, això és la 2, A3, A4, i ara vull la A6, per exemple, que no la tinc. Llavors anem a calcular A6. La A1 la tinc, que és 10, doncs posarem 10, més, ara la diferència és menys 1, ho posaré així entre parèntesis perquè ho veieu bé. I ara, n menys 1 vol dir n, que hem dit que és 6, perquè volem la posició 6, per tant, 6 menys 1. Què vol dir? Que des de la A1, des d'aquesta, passaré quantes vegades? 6 menys 1 són 5. Serà 1, 2, 3, 4 i 5. Faré 5 vegades menys 1. Per això multipliquem la diferència per 5 vegades. Això és el que significa la fórmula. Que no us voleu recordar què és el que significa? No, passa res.
ens apuntem la fórmula i la fem servir. Però important que enteneu què és cada cosa, val? Llavors això ho calculem i dona a 6 és igual a 10 menys 5, val? Per tant seria 5. 10 menys 5 d'on surt? Menys 1 per 5, menys 5. Per tant, 10 menys 5, val? Això, si no us surt així, doncs ho poseu a la calculadora amb tots els parèntesis sempre, val? I ara ens queda una última cosa. Quan ens diuen, junta tot, digue'm tota la suma, suma els 12 primers termes de la successió o suma els 4 primers termes. Doncs com ho fem? Amb aquesta superfórmula que, vamos, us encantarà. Ara anem a fer que l'enunciat és suma els 4 primers termes. Val. Llavors, els 4 primers és fins aquí. Val? Llavors volem fer la suma directa. Com ho fem? La n, aquesta n d'aquí, serà 4, perquè són els 4 primers termes. La AU, aquesta d'aquí, serà el primer terme de la successió, que és l'1. Val? Aquest és l'1, us ho marco així. Val? La AN serà el número de la posició 4, és a dir, la A4. I quin és aquest número de la posició 4? Doncs anem aquí i diem primera posició, segona, tercera, quarta. Aquest número d'aquí. Aquest és l'A4. Val? I aquest és l'A1. Val? I després hem dit que la N, aquesta N, és 4. Doncs bé, tenim tot això, anem a substituir. El sumatori, això vol dir, l'he fet fatal, el sumatori de 4, val? Això vol dir igual a, és el parèntesis, el 1, que és el primer terme, més el quart terme, que és el 10, tanquem parèntesis, per 4, que són els números que volem sumar, que ens ho han dit en l'enunciat, i dividit entre 2. I si això ho calculem, ens donarà la suma, que són 22. I això seria la suma dels 4 primers termes que ens demanava l'enunciat. L'important és que entengueu una mica què és cada cosa. El recordatori de les fórmules no és important perquè ho podreu portar apuntat. Feu uns bons apunts i ens veiem al pròxim vídeo. Adeu!